Les dissolucions són mescles homogènies, és a dir, que els seus components no es poden distingir. El component majoritari de la dissolució s'anomena dissolvent i el minoritari solut. L'estat físic de la dissolució és el mateix que el del dissolvent. Així podem trobar una dissolució gasosa en el que el solut siga un gas, com per exemple l'aire. Però també dissolucions gasoses en les que el solut siga un líquid, com per exemple el vapor d'aigua en l'aire. La concentració d'una dissolució és la proporció que hi ha entre el solut i la quantitat de dissolució. Així, podem trobar diferents tipus de dissolucions segons siguen diluïdes o concentrades. Les dissolucions diluïdes són aquelles en què la quantitat de solut és xicoteta comparada amb la quantitat de dissolvent. Les dissolucions concentrades són aquelles en què la quantitat de solut és gran comparada amb la quantitat de dissolvent. Les dissolucions saturades són aquelles en què la quantitat de solut és tan gran comparada amb la de dissolvent que ja no es pot dissoldre més. La concentració de les dissolucions es pot expressar de diverses maneres. Percentatge en massa. Indica els grams de solut que hi ha en 100 grams de dissolució. Es calcula utilitzant la següent expressió. Percentatge en massa és igual a grams de solut dividit entre grams de dissolució i multiplicat per 100. Així, si tenim una dissolució del 20% en massa de sal en aigua, significa que en cada 100 grams de dissolució hi ha 20 grams de sal, que és el solut, i 80 grams d'aigua, que és el dissolvent. Per entendre-ho millor, veurem el següent exemple. L'enunciat diu: es prepara una dissolució dissolent 40 grams de sucre en 270 grams d'aigua. Quina concentració expressada en tant per cent en massa té la solució preparada? Expressa el resultat amb una xifra decimal. Aleshores, segons l'enunciat, el solut de la dissolució són 40 grams de sucre i que el dissolvent són 270 grams d'aigua. Això vol dir que la nostra dissolució, que és la mescla de solut més dissolvent, va ser igual a 40 més 270, 310 grams de dissolució. Ens demanen que calculem el percentatge en tant per cent en massa, que es calcula com a percentatge en tant per cent en massa és igual a grams de solut dividit entre grams de la dissolució i multiplicat per 100. El percentatge en massa de la nostra dissolució serà igual a 40 grams de sucre dividit entre 310 grams de dissolució i multiplicat per 100, la qual cosa dona 12,9 grams de sucre en 100 grams de dissolució, o el que és el mateix, 12,9% de sucre. Una altra manera de calcular la concentració d'una dissolució és la concentració massa-volum. Ens indica els grams de solut que hi ha en un litre de dissolució. Es calcula utilitzant la següent expressió. La concentració en massa és igual als grams de solut dividit entre els litres de dissolució. Així, per exemple, si en l'etiqueta d'una aigua mineral llegim que hi ha 1,5 grams per litre de sals minerals, vol dir que per cada litre d'aigua hi ha 1,5 grams de sals minerals. En el següent problema podem veure un exemple d'aquest tipus de càlcul. L'enunciat diu: es prepara una dissolució dissolent 50 grams de sucre en aigua fins a completar un volum de 400 mil·lilitres. Quina concentració expressada en grams per litre té la solució preparada? Aleshores, tenim el nostre solut són 50 grams de sucre.
El volum de la dissolució són 40 mil·lilitres. Per a calcular la concentració en massa-volum utilitzem la següent expressió: grams de solut dividit entre litres de dissolució. Aleshores, este volum de dissolució que tenim en mil·lilitres l'haurem de passar a litres. I per això utilitzo un factor de conversió. Jo sé que un litre té 1.000 mil·lilitres i, per tant, el volum de la dissolució en litres serà 0,4 litres. I, per tant, la concentració en grams per litre la calcularé com a grams de solut, 50 grams de sucre, dividit entre litres de dissolució, 0,4 litres. Aleshores dividiré 50 entre 0,4 i això me dona 125 grams per litre de sucre. Això vol dir que si tinguera un litre d'aquesta dissolució, tindria 125 grams de sucre, o el que és el mateix que per a preparar un litre d'una dissolució equivalent a la que acabe de preparar, en lloc de 50 grams de sucre, el que hauria d'afegir serien 125 grams. Espero que això us resulti útil. Adeu!